Com en Jordi, molts tècnics treballen per fer arribar la fibra òptica arreu de la demarcació de Barcelona, amb el propòsit que la connexió digital abasti tots els municipis, perquè les persones tinguin accés a internet en banda ampla de qualitat i alta velocitat. En Jordi és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.